Smile and Learn. Hola, subscriptors! Benvinguts a un nou vídeo del meu canal. L'altre dia vam aprendre a rentar-nos les mans de manera adequada. Avui aprendrem més coses sobre hàbits d'higiene. El primer que heu de saber sobre la higiene corporal és... Sí? Un partit de bàsquet? Ara? Estava gravant un vídeo pel meu canal. Però no passa res, després continuo. Ens veiem a la pista d'aquí a 5 minuts. Subscriptors, m'havia oblidat que tenia un partit de bàsquet. Me'n vaig volant, després torno. Ja sóc aquí, hem guanyat. Bé, com et deia abans, els hàbits d'higiene són rutines per cuidar i netejar el nostre cos. Així aconseguim estar sans. Una de les més importants és dutxar-se com a mínim un cop al dia i sobretot després de fer esport. Jo he suat molt al partit, per això me'n vaig a fer una bona dutxa. Ara hem de tirar la roba bruta a rentar i posar-nos aquesta neta. Triple! Comencem rentant-nos el cap. Amb una mica de xampú, el palmell de les mans freguem sobre el cabell moll. Després d'uns segons, ens aclarim per treure'ns l'escuma. Després continuarem amb el cos. L'ideal és posar una mica de gel a una esponja i fregar bé totes les parts del cos. Mentre ens ensabonem, el millor és tancar l'aixeta per estalviar aigua. Quan acabem, obrim l'aixeta per aclarir-nos i treure'ns tot el sabó. Que bé que se m'ha posat la dutxa! Ara cal eixugar-se bé tot el cos amb una tovallola seca i neta. Ens veiem d'aquí una estona per continuar parlant sobre higiene corporal. Ja estic llest, m'he posat roba neta, m'he eixugat els cabells i m'he pentinat. Molt millor, oi que sí? Un altre hàbit d'higiene és tenir les ungles curtes i netes. Has de tallar-les amb unes tisores o tallaungles quan siguin llargues. No val mossegar-les. A sopar! Em criden per sopar. Em rentaré bé les mans abans de seure a taula. Aprèn com fer-ho al vídeo de rentat de mans del meu canal. Després torno! Un altre hàbit d'higiene és rentar-se les dents després de cada àpat. Raspallar-se les dents és molt important per cuidar la nostra boca i evitar que ens surtin càries. L'últim hàbit d'higiene de què parlarem avui és el de rentar-se la cara. Abans d'anar a dormir hem de rentar-nos la cara. Ah, i l'endemà al matí, en despertar-nos, també hem de repetir aquest hàbit d'higiene. Vaig a fer-ho! Quin dia, subscriptors! Recordem els hàbits d'higiene? És important dutxar-se un cop al dia, sobretot després de fer esport. Després de dutxar-nos, ens posarem roba neta i ens pentinarem. Hem de portar les ungles curtes i netes. Abans de dinar, hem de rentar-nos les mans. Després de cada àpat, cal rentar-se les dents. I en despertar-nos i en anar a dormir, hem de rentar-nos la cara. Això ha estat tot, subscriptors! Ai, ens veiem en el següent vídeo! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.